puta merda d'eleccions, merda de tot. Hola, Carme. Ja estàs a Barcelona? No, encara no, José. Estic perduda. Jolín, Carme, t'ho vaig dir claríssim. Tires fins a Saragossa i després tot recte. T'hauràs desviat? Què passa? Ja estem culpant el PSOE, eh? No. On ets? Doncs no ho sé. A veure, aquí posa Lleida. Lleida. Lleida? Lleida, Lleida, sí, sí. Això ja és Catalunya? Sí, ja és, ja és. Doncs mira, agafes la AP2, sí, tires fins a Barcelona i entres per les rondes. Rondes? A Barcelona hi ha rondes? Jolín, Carme, sí que fa temps que no vens. Benvinguda al nord. Provincians.